Sota el lema no a la violència, unes 200 persones han fet una marxa sorollosa pels carrers del Clot per demanar més presència policial a l'entorn dels centres educatius i denunciar la inseguretat que pateix el barri. La manifestació ha acabat davant la seu del districte, on els representants dels pares i mares de l'institut han entregat al regidor Francesc Narváez un document amb les seves reivindicacions. Segons els membres de l'AMPA, el regidor els ha assegurat que ja hi ha una major coordinació entre les forces de seguretat per evitar que es torni a produir un cas com el d'en Roni Tàpies. Ha dit que ja està coordinada les forces de seguretat, en la policia de la urbana, que mentrestant no hi hagi una altra manera de solventar-ho, hi haurà seguretat. Naturalment, moltes vegades de paisà, perquè tampoc no cal que sempre hi hagi una persona uniformada, perquè a més dona sensació de que passa alguna cosa que tampoc no hi ha en aquell moment res que passi, sinó seguretat als carrers i a tot el districte, especialment als centres educatius. Els representants de l'institut també reclamen a totes les administracions que es coordinin per posar en marxa als centres educatius plans d'integració pels alumnes que venen de fora. A més, segons els membres de l'AMPA, el districte s'ha mostrat favorable a la col·locació d'una placa en record del jove assassinat.